Bet, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Dime qué es lo que puedo hacer, no te puedo tener en mi vida. Vamos a olvidar el ayer y a comenzar otra vez. Sin mentiras, dime qué es lo que puedo Bet, ja fa 2 dècades que aquesta cançó que estem escoltant aquest Dime va representar a Espanya al Festival d'Eurovisió en una actuació que ens va situar a 8ens. Com recordes l'experiència 20 anys després? La recordo molt positiva, com a experiència. L'experiència d'anar al festival en si va ser molt divertit. O sigui, vaig estar una setmana a Riga, envoltada de la meva família, d'un equip de gent molt professional i molt maca, de ballarins, de coreògrafa, maquilladora, estilista, i vam fer molta pinya, i el que és l'experiència en si va ser brutal. Clar, entenc que una experiència així, clar, no li passa a tothom a la vida, és divertit, però els minuts previs a l'actuació deuen ser de molts nervis, no? Sí, però no ho recordo molt, tampoc. Jo, la veritat és que no sóc una persona de posar-me molt nerviosa, sí que ho devia estar, però no... Recordo més el subidon del baixar que no pas els nervis d'abans de començar, la veritat. A dia d'avui tornaries a representar Espanya al Festival d'Eurovisió? Aviam, sempre estic dient que no es pot dir mai d'aquesta aigua no ho veuré, saps? Vull dir que no se sap mai, però jo crec que aquesta experiència ja la vaig tenir i no entra dins els meus plans repetir, diguéssim. Clar, per tots els oients que vagin una mica més despistats, tot i que nosaltres del programa n'hem parlat, aquest passat dissabte es va viure una nova edició del Festival d'Eurovisió, que va acabar amb la victòria de Lorin, amb la cançó Tatu. La vas veure? No la vaig No? veure. No, perquè vaig arribar a casa que era tard i ja havia... O sigui, em vaig enterar l'endemà. Però no he vist cap actuació, la veritat. Però suposo que la cançó que va representar Espanya aquest any sí que l'has escoltada alguna vegada, de Blanca Paloma. L'he escoltada, l'he conegut amb ella i de fet, l'actuació de la Blanca Paloma a Eurovisió la vaig escoltar. La vaig escoltar per la ràdio, però no la vaig veure. I què et va semblar? Pues, increïble. És que ella ho fa increïble. És molt bona. Clar, em dius que no vas veure la gala, jo personalment sí, i un moment bastant dur, podríem dir, d'aquesta gala va ser quan va arribar el moment del televot i a Espanya només li van donar 5 punts. Creus que és injust? Ostres, és que no puc opinar, és que no ho vaig veure, saps? Llavors no puc opinar d'això. O sigui, mai he tingut idea d'això d'Eurovisió, de si és just o és injust. O sigui, pensa que el fet que jo hi hagi passat no vol dir que jo sigui entesa per res d'Eurovisió. Vull dir que és que no tinc opinió. Va, fa un moment escoltàvem Dime, una cançó que sense dubte va donar la volta al món i que a dia d'avui doncs, sembla que encara no hagi passat de moda. A mi almenys em dona aquesta sensació. Què sents tu quan l'escoltes, Bet? Doncs ha anat canviant el que sento al llarg d'aquests anys, no? De fet, això ara ho comentava amb un company, de dir, fa uns anys, quan jo venia aquí a Ràdio Estel o a qualsevol altra ràdio a promocionar el meu nou disc, el meu nou treball, la meva obra de teatre, no sé què, i em posàveu el Dime, doncs sentia com una mica d'impotència, la veritat, perquè sentia que no em representava, sentia que no era el que jo volia que la gent escoltés de mi, no? Llavors, doncs, això ha anat canviant perquè ara justament, doncs, bueno, com que estic d'aniversari, com que he fet aquest programa documental i com que l'he tornat a cantar, doncs entenc perfectament que la poseu, no? Vull dir, al final ho entenc i no, bueno, sento... No sé molt bé què sento, la veritat. O sigui, és com curiós. Sigui com sigui, aquesta cançó va marcar un abans i un després, i de fet així ens ho expliques, el nou documental, aquest Dime Historia de una canción, un documental que, si no vaig equivocada, podem veure ja des del 9 de maig al web de Ràdio Televisió Espanyola. Ara en parlarem en profunditat del documental, del que ens expliques, però està rebent feedback ja? He rebut molt feedback. Just l'endemà vaig al·lucinar de la de gent que ho veia. També aquesta setmana em van dir que és el documental més vist de la web de Ràdio Televisió Espanyola d'aquest mes. I no només l'està veient molta gent, sinó que està agradant molt. I una cosa que m'ha sorprès és que molta gent em diu que s'ha emocionat. O sigui, jo això sí que no m'ho esperava, saps? No? Perquè no em sembla... O sigui, no sé, que m'emocioni jo, que s'emocioni la meva família, que va viure de prop tot el que vaig sentir, tot el que em va passar, doncs ho entenc, no? Però que tanta gent
doncs no sé per què els hi ha arribat molt i han empatitzat molt i de veritat que gairebé tots els missatges que rebo és m'has hecho llorar, llagrimeta, m'he emocionat, he plorat, no? Vull dir, ha emocionat i això és el millor que et pot passar, jo crec, emocionar a l'altra gent. Com neix la idea de crear un documental així? Doncs la idea ve arrel de que a mi aquest any em fan la proposta de tornar a cantar a Dime, de cantar a Dime, no?, en aquesta Barcelona Eurovision Party que deies. Llavors jo primer, m'ho començo com a plantejar i finalment, després de molts mesos, ja decideixo que sí que ho faig, decideixo que, vale, ok, doncs ho tornaré a fer. I llavors, un cop ja havia dit que sí, doncs, clar, dintre meu doncs em vaig parar a pensar realment que feia 20 anys que no la cantava, que és que tampoc m'ho havia parat a pensar, no? Vull dir, per mi era una cosa com natural que allò estigués apartat. I clar, vaig pensar, ostres, s'ha de documentar, el fet de que jo ho torni a fer, això s'ha de documentar. Jo no sabia si ho gravaria amb uns amics, amb unes càmeres i en plan cutre, o si ho faria a lo grande, però jo tenia clar que ho volia gravar, tot el procés de com jo la tornava a cantar. I llavors, a poc em vaig anar animant, vaig pensar que també seria una bona idea explicar tota la veritat de quan fa 20 anys a mi se m'assigna aquesta cançó, com ho visc jo, com és tot el procés. Llavors, és quan se m'acut la idea de fer un programa documental i vaig anar a Yes Music, la idea els hi va agradar, la van presentar a Televisió Espanyola, també els hi va agradar, llavors es va anar fent gran fins a dia d'avui, que no sé, em sento com molt orgullosa d'haver-ho fet, la veritat, perquè fa uns mesos era només una idea una mica boja al meu cap, no? I ara doncs ho vaig veure a Cines Callao, allà en gran, no? Vull dir que em sento molt orgullosa. Fer aquest documental ha estat una mena de teràpia per tu? Crec que sí, d'alguna manera sí. I no m'ho pensava, o sigui, no era la finalitat. Jo ho vaig fer perquè tenia ganes d'expressar-me, tenia ganes de que m'entenguessin, no? M'he sentit una mica incompresa durant aquests 20 anys respecte a la meva postura amb el Dime, perquè sentia que molta gent ho veia com un acte d'egoisme o com un capritxo, no? O com una rebeldia i tal. I jo volia explicar exactament com em vaig sentir, no? I no ho pensava que fos tan terapèutic, però realment a la que em vaig posar a remenar, a parlar, a recordar i tot això, crec que sí, crec que he sanat una mica la ferida i al final d'això es tractava, no? Aquest documental, a banda de parlar, i ara ens ho deies, de l'experiència que vas tenir a Eurovisió, també fa un seguiment, no?, del teu dia a dia en la preparació per l'actuació que vas fer el passat 23 de març, en el marc de la BCN Eurovision Party, i de fet en el mateix documental, pels que l'hem pogut veure, comença amb un trosset d'aquesta actuació i ens deixa titulars, que ara mateix ens els deies, com ara que no cantaves la cançó, no cantaves aquest Dime des de feia 20 anys. Sí, jo em pensava que eren 19 i després ho vam estar mirant i vam dir no, és que o sigui, l'estiu, és a dir, jo surto d'OT el 2003, passa el festival i aquell estiu en algun concert la canto, però és que aquell mateix estiu ja deixo de cantar-la, ja passo a cantar només els singles del disc, per tant eren 20 anys sense cantar-la. Cantar significa que tampoc l'has escoltada? No, que tampoc l'he escoltat, és a dir, de rebot sí, però perquè és el que et deia, a les milers d'entrevistes que he fet, a vegades en una discoteca, a vegades en una botiga, a vegades en un restaurant, o sigui, a vegades jo estava menjant en un restaurant i veia que els cambrers i les cambreres començaven a mirar, em reconeixien i de cop posaven el Dime i era en plan, vale, m'han conegut però no em coneixen bé, perquè si no l'estarien posant, saps? Vull dir que sentir-la l'he sentit, però jo posar-me-la mai. I com et vas sentir quan vas cantar la cançó aquest 23 de març al BCN Eurovision Party? Doncs sincerament em vaig sentir molt bé, o sigui, va ser molt alliberador i quan vaig baixar de l'escenari ho volia tornar a fer, o sigui, tenia ganes de tornar-la a cantar, perquè va ser un subidon, o sigui, la gent la va rebre amb una histèria i locura màxima, se la saben de pe a pa, no? I aquestes ganes que tenien d'escoltar-la, d'escoltar-me a mi cantar-la, eren com moltes ganes acumulades de molts anys i això m'ho van transmetre, m'ho van fer notar, no? Llavors, crec que va ser un moment molt màgic, molt especial i em vaig sentir molt bé. Quan vas rebre la proposta per actuar al BCN Eurovision Party, tu vas pensar o vas dir que sí de seguida? No, m'ho vaig pensar. Molt? M'ho vaig pensar bastant,
Primer passen uns mesos que ni contestem gairebé els mails, en plan, bueno, ja... I, de fet, és això, amb aquests 20 anys he rebut moltes propostes semblants i mai els hi parava atenció. Al final, aquesta cançó que va representar és la mateixa que fa 20 anys, però suposo que la Bet no és la mateixa que fa 20 anys. Com ha canviat la teva vida des de llavors? Ui, ja, ha canviat moltíssim, ha canviat moltíssim. Ara tinc més experiència, ara tinc una carrera darrere, tinc discos, tinc teatre, tinc televisió, tinc una marca de roba, tinc un llibre, tinc una família, visc en un poble, abans vivia a Barcelona, ara puc anar pel carrer, puc portar una vida completament normal, fa 20 anys no. És que no té res a veure. O sigui, l'únic que no ha canviat és la meva essència de la meva persona i el meu amor i fidelitat cap a la música, saps? De que continua sent la meva passió i continua sent el que jo vull seguir-me dedicant. Això està intacte, però en realitat tot el de més ha canviat molt. Clar, si seguim parlant del documental, cal destacar que hi apareixen cares molt conegudes, com la de la Nina, que va ser la directora de l'Acadèmia d'Operació Triunfo, Sí. i també alguns dels teus companys, com Manuel Carrasco. Com recordes el teu pas per Operació Triunfo? Pues el recordo amb molt carinyo, o sigui, això sí que és que va ser molt xulo. Van ser 4 mesos que jo m'ho vaig passar superbé, estava feliç d'estar allà dins, vaig aprendre moltíssimes coses, tant a nivell professional com a nivell personal, i ho recordo amb molt carinyo. Clar, jo era molt i molt petita, però recordo veure aquelles gales amb la meva mare d'Operació Triunfo i també recordo que vas quedar tercera, si no m'equivoco, en aquella edició. 20 anys després, consideres que aquest concurs Operació Triunfo va ser la teva gran finestra d'entrada en el món de la música? Sí, home, sens dubte. Clar, jo abans d'entrar a OT ja cantava, jo canto professionalment des dels 18, però estava al món de les orquestres, no? O sigui, estava estudiant i després els caps de setmana cantava. Llavors, diguéssim que el món de la música professional hi era, però clar, res a veure amb el que allò va ser, no? Allò em va permetre que tothom em conegués, va permetre gravar el meu primer disc, em va permetre viure de la música realment al 100% i d'alguna manera complir un somni, no? Sí. Encara manteniu contacte, els concursants d'aquella edició? Sí, mantenim contacte, sí. Per tant, Operació Triunfo, a banda de ser un concurs musical, també ha creat una petita família, no? Que us ha... Sí, bueno, no sé si una família, o sigui, a veure, jo amb tots els projectes que he estat, quan estàs, per exemple, amb el món del teatre, això passa molt. Tu estàs fent una obra de teatre i estàs entre els assajos i després al teatre, potser estàs mig any, que aquelles persones les veus més que la teva pròpia família, no? Perquè estàs convivint, no? Estàs compartint moltes estones. Llavors es creen aquestes famílies que, clar, després es creen uns vincles molt forts i després, a no ser que els cuidis, es perden, no? Perquè també, imagina't els actors i actrius que fan moltes obres de teatre, haurien tenen moltes famílies. Llavors, al final jo crec que va quedant la gent que realment és important per tu, no? I a la que cuides i a la que et cuiden. I, clar, dels 16 que érem, doncs no tinc contacte amb tots, ni molt menys, però sí que doncs, amb els que jo em portava millor, sí que tinc contacte. Ja que parlem d'Operació Triunfo, fa poc vam saber que aquest concurs tornarà, però ho farà de la mà d'una plataforma com és Prime Video. Què en penses? Consideres, és a dir, que les plataformes estan apagant una mica la màgia de la televisió de tota la vida, que nosaltres coneixem? No, per res. Per mi és que no hi ha màgia. De fet, a la televisió tot és mentida. No hi ha màgia. No, crec que no. Crec que són els nous temps i negar-se és absurd, no? Vull dir, és com quan a la música van sortir les plataformes digitals voler anar en contra dels avenços aquests és totalment absurd. Vull dir, la societat evoluciona, els mitjans també, la manera de comunicar-se amb la gent també, i portem una vida que la gent prefereix consumir un programa de televisió o una sèrie en el moment que li ve de gust. I si et ve de gust fer-ho des del llit, amb el teu ordinador, o a la part... Vull dir, està muntat d'aquesta manera i no crec que passi res per fer-ho així, no? A més, tot i que ser una plataforma, si no tinc mal entès, serà el primer programa que es fa en directe. Correcte. Amb la qual cosa, si algú realment vol la màgia de veure-ho en directe, ho podrà tenir també.
T'agradaria formar part, encara que fos potser de jurat, a Operació Triunf? És a dir, tornar a aquells temps que vas viure? Bueno, seria interessant veure-ho des d'una altra perspectiva, no? O sigui, viure allò però des d'una altra banda. Crec que sempre està bé que en aquests programes l'empatia sempre està bé a tot arreu, no? I a tota la vida. Pues, si realment el jurat, els professors i gent del programa és gent que ha estat allà, no? És com en un equip de futbol, l'entrenador, si ha sigut futbolista, ha sigut jugador, és molt diferent, no? Pues jo crec que amb això és una mica igual. Sempre està bé perquè et pots posar més a la pell del que estan vivint aquells nanos, no? T'ho han proposat? No m'ho han proposat. Recuperant el fil del documental, a banda de veure-hi cares com la dels teus companys d'Operació Triunfo, de la Nina, que ara ho dèiem, també hi veiem els teus pares, la teva cosina, els teus 2 fills. Sí. La teva família sabia absolutament tota la història que ens expliques al documental? Sí, la sabien. Sí, ells sí, clar, ells no els hi podia amagar de cap manera, no? El que passa és que, i de fet jo buscava com aliances amb ells, però la situació que es va viure era molt curiosa perquè, tal com explico al programa, ells mantenien, ho sabien, però ells no podien evitar que era en plan, però és que a nosaltres sí que ens agrada Dime i sí que hi volem que hi vagis a Eurovisió, saps? Llavors es feia aquella cosa de que jo estava sola realment perquè és que ni la meva pròpia família ho acabava d'entendre en realitat, no? O sigui, sí que ho entenia però no ho compartia. I creus que ara, és a dir, ells ho sabien, però ara que han vist el documental extern, no, a la història, creus que ho entenen o ho comparteixen una miqueta més? No Segueixen a la mateixa línia, és que ja ho sabien, sí, no, ja ho sabien. Jo crec que, a veure, sempre amb la distància, amb la perspectiva, doncs ho pots veure diferent, no? I potser sí que em poden encara entendre més, no? Però bueno, ha sigut xulo també compartir-ho amb ells. Té un punt d'humor, no? Fer-ho riure'ns plegats del que vam viure tots junts fa 20 anys. Com d'important ha estat la teva família en tot plegat? Jo crec que molt. Jo sóc una persona que per mi la família és molt important i sempre tant en aquell moment, fa 20 anys, quan em va canviar la vida i em va venir tota la popularitat de cop i el canvi de vida, per mi la meva família era bàsica, i quan dic la meva família no és només la meva família de sang, no? O sigui, les meves amigues, la meva colla de Súria de tota la vida, els meus amics de Manresa, la gent del bar on jo vaig començar a cantar, o sigui, tot això que per mi és la meva família són superimportants, ho continuen sent, o sigui, crec que les persones sense això no som res. En aquest mateix documental també ens expliques que Dime, i ho portem dient durant tota la conversa, no era el teu estil, que no volies que la gent et conegués per això, i de fet, com que no vull fer spoilers, animo a que tots els oients vegin el documental perquè nosaltres, els de l'equip, l'hem vist i ens ha agradat moltíssim, doncs al final ens fas descobrir aquesta nova versió del single que és molt més teva, no? Per tant, podríem dir que 20 anys després sí que has aconseguit fer de Dime una cançó al teu estil al 100%. Sí, al final, com dius, vaig, enmig de tot aquest procés de la gravació del programa i de la preparació de l'actuació a Barcelona, vaig agafar la guitarra un dia i em vaig posar a cantar Dime, que també era una cosa que no ho havia fet mai. O sigui, mai l'havia tocat, havia intentat treure els acords, ni l'havia cantat així en plan jo íntima. I em vaig emocionar moltíssim. Quan estava a la meva habitació fent això, em vaig emocionar molt i vaig trucar a la Núria, la directora del documental, i vaig dir, heu de gravar això. O sigui, no sé si em tornarà a passar com m'ha passat, dic, però crec que és molt potent jo amb la guitarra cantant el Dime. Llavors anàvem a gravar la versió normal, però al final vaig escriure una versió del Dime que parlo de la pròpia cançó i finalment doncs, aquesta és la versió que surt als crèdits del programa. Et quedes amb aquesta, llavors? Sí, de moment ara mateix em quedo amb aquesta. Sí. Va, que si ens centrem en el teu present, el 22 d'abril vas estrenar la teva nova gira Bet 20 en el marc del Festival Estrenes de Girona i, entre d'altres, et portarà ja el 23 de maig a la Sala Luz de Gas de Barcelona. Com està anant l'inici d'aquesta nova gira? Doncs això, de moment només he fet un concert a Girona, va ser preciós perquè el Teatre Municipal de Girona és molt bonic, vaig amb tota la banda, a l'escenari he fet una escenografia que és real, és a dir, a l'escenari està ple de maletes perquè ho he enfocat com un viatge
que faig per aquests 20 anys, no? Llavors, aquelles maletes, una maleta és la portada del meu disc del My Own Way Home, una altra maleta és la maleta de quan els meus pares es van casar i se'n van anar de viatge. Llavors, a l'escenari també hi ha l'abric que jo vaig portar a la gala 0 d'Operació Triunfo, el vestit del videoclip d'Ara i Aquí, la camisa de la portada de Família, el mantó de Flor de nit, que és una obra de teatre que també va marcar molt la meva carrera. Llavors, hi ha com tot de coses, el balancí del videoclip de Tots els botons, també. He volgut ficar coses realment molt significatives per mi d'aquests 20 anys, no? I, bueno, crec que és un concert molt xulo per fer aquest repàs i dimarts que ve, com deies, el dia 23, estaré al Luz de Gas a les 9 de la nit. Encara queden entrades i convido a tothom a que vingui a escoltar-nos i a viatjar plegats per tots aquests 20 anys. Ara que has cantat Dime de nou amb aquest nou estil del que parlàvem i després de 20 anys, entenc que també la cantaràs en aquesta nova gira? També la canto, sí. Sí, perquè tenia clar que... És a dir, si feia un concert repàs de les meves cançons més icòniques, o digue-li com vulgui, d'aquests 20 anys, el Dime hi havia de ser. O sigui, m'agradi o no m'agradi, havia de ser-hi, no? Llavors, també vaig dubtar de si disparar la base i fer-la com a la Barcelona Eurovision Party, o sigui, fer-la tal qual l'original, i finalment a última hora vol dir a l'estaix que estàvem muntant la gira, vaig dir no, la vull fer amb la banda i vull que la toquem. I llavors queda d'alguna manera més integrada amb el que és el meu estil i amb el que és el meu repertori. A banda d'actuar el proper 23 de maig, que és dimarts, a la Sala Luz de Gas de Barcelona, on més et podrem escoltar? Doncs ara no me'n recordo de la data exacta, però al juliol, per exemple, en tinc un parell. Crec que estic a la Garrotxa, a les Planes d'Hostoles, al Festival Planestiueja't, i llavors també a Juneda, amb un altre festival. Llavors aquest estiu també estic amb la Simfònica de Copla i Corda, que és una orquestra amb la que col·laboro des de fa bastants anys també. També estem a un altre lloc de la Garrotxa, al Festival Les Preses. Cap al setembre segurament faré algun concert al Bages, que encara no em deixen anunciar la data, però bueno, paral·lelament estic amb el projecte Natural Women també, que és un projecte de versions de dones que faig a piano i veu. Amb Laura Andrés? Ara estic amb la Joina Canyet. La Laura va voler abandonar el projecte i vaig amb un altre pianista. I amb Natural Women tenim un parell de bolos també, o sigui que qui vulgui seguir-me al meu Instagram i a la pàgina web vaig actualitzant les dates i la veritat és que tenim bastantes dates. Clar, Bet, acabes d'estrenar un documental. Has arrencat amb la teva nova gira. Tens una marca de roba pròpia. Sí, Little Lia. I com és aquesta marca? D'on sorgeix la idea de crear una marca així? Bueno, això és perquè la meva filla, que es diu Lia, doncs, quan era petiteta, la meva mare cus molt bé i vam començar a fer-li coses per ella, pitets, no sé què, llavors ho vaig penjar a les xarxes i va ser una mica que la gent em va animar de, ostres, doncs és molt xulo, per què no ho vens, per què no fas una marca? I ens vam anar animant i, doncs amb la tonteria, la marca ja té 10 anys, tenim una pàgina web on venem tot online, i és una marca de quilòmetre zero, produïm tot aquí a Mataró, amb teixits sostenibles i estic contenta també. És una altra faceta així creativa que també em permet estar unida a la meva mare, no? I he estat també com en contacte amb els nens, que m'encanta, i de moment doncs allà seguim. Després de tot això que ens expliques, jo em pregunto d'on treu temps, la Bet? Em falten hores, la veritat. No, va com va. Són moltes coses, però també intento com distribuir-les amb el temps. De vegades no es pot. O sigui, els últims mesos, la veritat és que se m'ha acumulat tot i m'han faltat hores, sobretot per estar amb els meus fills, per estar amb la meva família, que al final és el que a mi m'agrada més de tot, no? Però és una professió que ja ho té això, que quan ve feina l'has d'aprofitar perquè després no saps quan tornarà a venir. Així que, estic acostumada i m'ho vaig compaginant com puc. El que està clar és que tenim Bet per estona. Repetim, en el documental Bet, Història d'una canció. Dime Història d'una canció. Dime Història d'una canció, que recordem podeu veure al web de Ràdio Televisió Espanyola, i si no també la seva nova gira Bet 20, que ja comença a rodar i que farà parada aquí a Barcelona el proper 23 de maig a Luz de Gas. Ha estat un autèntic plaer tenir-te aquí a la caravana. Moltíssimes gràcies, Bet. Igualment, gràcies a vosaltres. Baby, it's you. You're the